Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquest matí de dilluns compartirem els propers minuts del programa amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó. Ara que ja portem 3 anys de mandat i ens queda només un any, precisament per les properes eleccions municipals de les quals es aprendrà, sortirà la nova etapa, el nou mandat de la Diputació de Tarragona. Senyora Llauradó, molt bon dia. Molt bon dia. Farem balanç aquests 3 anys, parlarem d'aquest últim any de mandat que ara comença, però començo l'entrevista preguntant-li per la Savinosa, que ja sap que Tarragona és el gran tema, que quan algun tarragoní o tarragonina pensa en la Diputació de Tarragona, de seguida pensa en la Savinosa, i en un projecte sobre el qual se'n sap ben poques coses en els darrers mesos. Sí, sí. Per tant, d'entrada li pregunto, hi estan treballant? Què hi estan fent? Sí, senyor. I estem treballant des d'un inici, perquè, de fet, quan vaig entrar a la presidència de la Diputació, va ser el primer tema que em va caure sobre la taula, i realment sorprenent, no? Després de tants anys tenint aquest espai aquí a la ciutat i que encara no s'hagi pogut desenrocar, no? O desllorigar, si em permet l'expressió. Però realment és complex, és a dir, que si realment no s'ha pogut desllorigar durant tot aquest temps, no és perquè sí, sinó perquè realment la complexitat ho requereix. I hi ha, diguéssim, moltes administracions implicades, no només la Diputació, que en seria la propietària, sinó també l'Ajuntament de la ciutat, on està ubicat aquest fantàstic recinte, aquest espai. També, perquè no, la Generalitat de Catalunya, que és que al final ha d'autoritzar definitivament a través de la seva Comissió d'Urbanisme de Territori el que allí s'hi vulgui fer, i també fins i tot altres departaments de la mateixa Generalitat que han d'informar, i fins i tot l'administració de l'Estat per estar tan proper a la costa. No? En aquest sentit, quan intervenen tantes administracions, és cert que desllorigar-ho no és fàcil, però si hi ha bona voluntat, que és la que hi ha entre totes elles, jo crec que al final sí que trobarem aquest desllorigador que fa tants anys que els tarragonins i tarragonines estan buscant. Ara bé, si la complexitat de la situació ja era extrema quan vaig arribar, hi va haver també altres elements que ho han dificultat encara més, no? Com va ser l'anul·lació del POUM de la ciutat de Tarragona. Ara bé, dit això, més que una dificultat, hem d'intentar capgirar-ho i veure-ho com una oportunitat. Llavors vam estar a l'espera de que es publiquessin les normes que substitueixen el POM mentrestant. Aquestes normes es van publicar a finals de l'any passat, si no vaig errada, i llavors nosaltres com a Diputació el que vam fer és analitzar-les. Estem a punt de concloure aquest anàlisi i jo espero que en la propera entrevista que em faci, senyor Lahoz, li pugui avançar alguna qüestió, perquè realment hi estem treballant. Nosaltres no parem de treballar, de parlar amb les administracions implicades, bàsicament l'Ajuntament, però també recordo la Generalitat de Catalunya i fins i tot alguna altra administració en la qual també hauria de dir la seva, i crec que potser en breu podrem explicar algun tipus de proposta que convenci els tarragonins i tarragonines, però no només amb ells, amb la ciutadania tarragonina, sinó que tenint en compte que és un espai de la Diputació i que per tant té aquesta vocació territorial, també pugui tenir un impacte per al conjunt del territori, que també ha de ser una mica l'interès que ha de buscar la mateixa Diputació. El que queda descartat, presidenta, és que hi hagi alguna acció simbòlica prèvia a la presentació d'un pla o d'un projecte complet pel recinte de la Savinosa. Li pregunto perquè en la línia del que ja ho havíem abordat en altres entrevistes, la petició, per exemple, d'alguns grups de l'Ajuntament de Tarragona de retirar la tanca perimetral del recinte. Hem parlat amb els mateixos grups que tenim a la Diputació. Sabeu que tenim una comissió que es va constituir arran d'una moció presentada en la mateixa Diputació, i tenim una comissió en la qual parlem tots els portaveus que tenen representació a la Diputació de Tarragona, i parlem també amb l'Ajuntament de la ciutat, i el que vam acordar és que el que s'hi hagi de fer allí s'ha de fer de manera global. És a dir, no podem anar fent elements aïllats que després puguin distorsionar la vialitat del conjunt del projecte, com amb altres elements, no només de Tarragona, sinó amb altres ciutats, ha pogut passar. Per tant, ho hem de tenir molt clar de manera conjunta. Si això després pot traslladar-se en diferents fases d'aquest projecte, ho anirem veient. Però primer ens hem de posar d'acord. Hi ha d'haver un consens, que és aquell consens que sempre ha existit en relació amb la proposta que es va fer en el seu moment de modificació del POM per fer-hi alguna actuació en aquest espai. Aquest consens és el que jo vull preservar com a presidenta de la Diputació, i crec que de moment
moment l'estem preservant, no vull que es trenqui, i per tant hem de ser prudents, però hem de continuar treballant. Per tant, en la visió del conjunt, i després veiem si es pot fer alguna qüestió que pugui ser per fases. Per tant, ara el que cal és enllestir l'estudi de les normes urbanístiques, no? Correcte, de l'impacte que pot... I a partir d'aquí consensuaran, mirar, intentaran consensuar una proposta. La globalitat del projecte, i en aquesta globalitat del projecte, si es pot fer algun avenç en alguna fase, també ho podrem comunicar, si en el seu moment tots ho veiem bé. I el consens també passa d'alguna manera per mantenir discreció i fins i tot silenci, no? Discreció. En les declaracions. Silenci no, perquè sovint en parlem, no? Discreció, és veritat. Discreció, intensitat i un treball també molt, molt tècnic i rigorós. Creu que hi haurà una proposta de consens abans que acabi el mandat a la Diputació d'aquí un any? M'agradaria. Un condicional. M'agradaria molt. Jo sempre treballo amb aquest objectiu de poder anar desllorigant i ser executius i efectius. De fet, si en 4 anys ho aconseguíssim, doncs seria realment un objectiu d'aquests que es plantegen com a molt inabarcables, tenint en compte els anys que fa que no s'ha resolt. No li hauria de preguntar segurament, però li pregunto si vostè té alguna preferència sobre el tipus d'equipament que hi hauria d'haver a la Sabinosa. La que es consensuï. Però vostè, de moment, d'entrada, com a presidenta, no portarà una proposta concreta a la resta de grups. Nosaltres estem treballant en el conjunt d'aquest projecte i mirarem d'arribar al consens. Per tant, treballem diferents escenaris des de fa temps, des de que vam arribar, de fet, però arribarem a la proposta que sigui consensuada i que vegi bé l'Ajuntament, que vegi bé la Generalitat, evidentment, que vegi la Diputació i que tingui aquesta visió supramunicipal d'impacte territorial, que crec que doncs, tant la ciutadania de Tarragona com la del conjunt de la demarcació es mereixem. Deia al principi de l'entrevista que molts tarragonins i tarragonines, quan pensen en la Diputació, pensen en el recinte de la Sabinosa, però és evident que la institució de la Diputació de Tarragona té altres incidències a la mateixa ciutat, i per això segurament incidència menys coneguda en la vida quotidiana. Doncs li vull preguntar pel Pla d'Acció Municipal, perquè segurament aquesta és una eina que està pensada sovint per les poblacions, per les localitats més petites, però que també té el seu efecte a les poblacions, a les ciutats més grans. I en el cas de Tarragona, quina incidència està tenint? És a dir, en què estan actuant, en què estan ajudant? Com a Pla d'Acció Municipal, en molt bé, petites obres o petites grans obres que es poden fer a Tarragona? Doncs mira, entre el 2020 i enguany, si no recordo malament, la xifra roda cap al 1.600.000 euros que es distribueix entre despesa corrent, al qual se poden acollir doncs, molts dels ajuntaments, i l'Ajuntament de Tarragona s'hi ha acollit, i després inversió. I en relació amb inversió, per exemple, enguany tenen sol·licitat tot el tema d'actuar en el carrer Orosí, també en l'equipament que tenen a Sant Salvador. Per tant, aquests anirien pel tema d'inversió del 2022, però se suma als que hi han demanat en els anys anteriors, com podria ser l'escalfament de la piscina exterior de l'equipament de Camp Clar. I després, de l'anella mediterrània. Correcte. I després també alguns carrers, com el carrer del Coure, en el qual han millorat pavimentació, o volen millorar pavimentació, o fins i tot renovació de l'enllumenat públic. Per tant, ja et dic, ronda el 1.600.000 entre el 2020 i el 2022, tenint en compte aquestes dues vessants, no? La de despesa corrent, que també és molt important pels ajuntaments, i aquí la Diputació crec que és un suport important, i també per a les inversions. Però no només, diguem, actuacions a través del PAM, també s'han pogut acollir altres tipus de subvencions des de l'Ajuntament de Tarragona. S'han acollit, per exemple, la de subvencions per dotar d'habitatge públic la ciutat, principalment en la zona de la part baixa i també del barri de Bonavista. També s'han acollit a poder demanar subvenció per al pla local d'habitatge, que és important per fer una fotografia de com està la situació de disposició d'habitatge a la ciutat. Hi ha altres tipus de subvencions, com les subvencions per l'activitat cultural que fa la ciutat, que són molt importants, com per exemple doncs, el Tàrraco Viva, o el Festival d'Estiu, el Festival Escan, el Festival Internacional de Teatre, ara que tindrem també concurs de castells enguany, i altres tipus de subvencions, alguna de molt importants, com els 700 anys de la Santa Tecla, en el qual també la Diputació de Tarragona, evidentment, hi contribuirem amb suport econòmic, perquè la ciutat mereix celebració, sobretot després d'aquests anys de pandèmia. I tots els equipaments que tenim a la ciutat, perquè ara, no, ara,
només tenim, no només tenim la Sabinosa, tenim molts equipaments que beneficien. Ara li preguntaré. No, li anava a demanar també una valoració més política d'aquesta col·laboració de la Diputació amb la ciutat de Tarragona. Si creu que d'alguna manera ha arribat a un punt culminant, si encara hi ha recorregut. Encara hi ha més possibilitats que la Diputació ajudi Tarragona en determinades qüestions? I tant que sí. Tarragona és la capital i, per tant, la Diputació de Tarragona hi té la seu principal i sap de la necessitat de que hi hagi aquesta aliança territorial entre la ciutat més gran que tenim a la demarcació i la Diputació, no? I tenim aliances, ja et dic, no només en inversions, que són importants, no només en centres que donen servei a tota la ciutadania tarragonina, sinó també amb assessorament, perquè també en prestem, encara que els ajuntaments més grans no en requereixin tant com els ajuntaments més petits, però la Diputació com a ens supramunicipal crec que té aquesta vocació de fer una mica de lideratge del territori, de fer un dels motors del territori, juntament amb les dues ciutats més grans i també la ciutat de Tortosa en el cas de les Terres de l'Ebre o el Vendrell en el Baix Penedès, però de fer de motor i, per tant, de fer una dinamització econòmica, de moure recursos perquè beneficiïn el conjunt de la ciutadania. I també una de les competències que jo també sovint reivindico com a ens supramunicipal i que consta dins de les nostres competències que ens venen per via legal, que és contribuir i cooperar en la dinamització econòmica i social del nostre territori, del nostre àmbit territorial i també de la planificació de infraestructures, de la mobilitat, etc., com a ens que té aquesta visió, no?, territorial àmplia i que convé que hi sigui present perquè té recursos, perquè té recursos humans i perquè té aquesta visió territorial i funció de motor, com et deia. Parlem d'equipaments, com dèiem abans, més enllà de la Sabinosa, que encara és un projecte de futur, hi ha realitats de present que funcionen ja des de fa temps, per exemple, l'auditori del carrer Pere Martell, acabant el curs escolar, podríem dir, la temporada del curs 2021-2022, com ha anat, està ple rendiment, creuen que també, en el cas de l'auditori, tenint en compte, després del període de pandèmia, que ja ha recorregut per créixer en el nombre d'activitats i en el nombre d'espectadors que hi van? Sí, estem recuperant les xifres. Jo diria que abans de la pandèmia, sobre el 2019, no arribàvem als 40.000 visitants, diguem, usuaris, espectadors dels diferents esdeveniments que tenim, uns 38.000, i ara al maig estàvem sobre els 13.000. Per tant, jo crec que acabant l'any ens podem aproximar prou en les xifres d'abans de pandèmia. I el que estem organitzant, sobretot, són cicles de cinema amb diferents perspectives. Per exemple, tenim el cicle Mirades, que són per pel·lícules que ens les mirem des de diferents perspectives. En aquest exercici el que ho fem és des de la perspectiva femenina i feminista, i està tenint molt d'èxit. Després també tenim el cicle Gaudí, de cinema en català, cicle de versió original, que també té molt d'èxit, i el que és més potent, que és el cicle de muntanya, que també tenim un èxit d'espectadors fantàstic i que està molt i molt consolidat. I volen créixer en activitats, en altres activitats? Volem complementar l'oferta que hi ha en els diferents equipaments, no només de la ciutat, sinó també de tota la demarcació. Per tant, complementar pel que fa a oferta i també de demanda, i que irradiï, no?, que des de l'auditori s'irradiï aquesta producció cultural que tenim aquí al nostre territori, que hi ha molt de talent i que vam poder observar precisament també amb una jornada que vam fer, si no recordo malament, el 2 de juny, era principis de juny, amb productors culturals, amb gent de la indústria cultural de totes les nostres comarques, en les quals van poder disposar d'un fòrum i tenir contacte entre ells i elles, pel qual també poden sortir projectes culturals interessants. Tot això va néixer també arran de la pandèmia, que també ha tingut coses positives, en les quals des de la Diputació es va voler apostar clarament per la indústria cultural, que era un dels sectors més tocats per la pandèmia, perquè evidentment es van haver de reduir aforaments i moltes de les actuacions es van aturar o suspendre, i per tant van voler fer de motor, com deia abans, i contribuir-hi amb una sèrie d'ajuts que primer eren per compensar les despeses i que després han estat perquè continuessin produint i fins i tot fent girar
la seva obra. Ara aquests ajuts ja van per la tercera edició, ho vam anunciar fa poc i hem pogut dipositar-hi una partida important d'1.650.000 euros, i també se'n va informar amb aquella jornada que vam fer de creació. Ara torno als equipaments, però aquesta és una línia, la dels ajuts culturals a projectes de creació cultural, que és una línia prioritària, una línia bàsica que volen impulsar des de la Diputació? Volem consolidar-la, perquè impulsar-la ja la tenim impulsada, i ara ja anem, com et deia, per la tercera edició. És molt ben rebuda el sector cultural, la veritat. Molt necessitat, doncs, segurament, no? Després de la pandèmia encara més. N'està content, i hem de pensar que en l'àmbit cultural hi treballen moltes persones, també. Evidentment que hi ha molts sectors que van viure, doncs, la crisi que encara arrosseguem, i que ara en ve una altra, no?, arran de la guerra d'Ucraïna, com el sector turístic, el sector de la restauració, però el sector cultural no el podíem oblidar, i per tant crec que en aquest cas la Diputació també va ser proactiva, es va avançar i va estrenar aquesta línia que ara volem consolidar i volem que es faci cada vegada més forta. Parlant de cultura i d'espectacles, tenim la Tàrraco Arena Plaça, propietat de la Diputació de Tarragona, però en aquest cas gestionada per una empresa privada, un equipament molt afectat també per la pandèmia, que suposo que aquest any torna a recuperar... Està revifant moltíssim. Estem també molt, molt, molt contents. Li anava a preguntar per la valoració que fa de la gestió que està fent l'empresa privada d'un equipament públic. Bueno, ja sabeu que des de les administracions públiques pots optar per la gestió directa, cosa que és difícil que una diputació gestioni de manera directa un equipament cultural de l'envergadura de la TAP, o fer una gestió indirecta a través d'una concessió, que en aquest cas és el que es va decidir en el seu moment. I n'estan satisfets? Estem satisfets d'aquesta concessió, i de fet s'ha prorrogat fins al juny del 2028, si no vaig errada. Per tant, tenim temps de concessió, i això beneficia no només a la Diputació, perquè té la tranquil·litat que aquest equipament es gestioni, sinó també per la ciutat, perquè si no seria difícil la seva dinamització. Estem parlant d'un equipament, evidentment, de molt d'aforament i que pot portar a la ciutat de Tarragona i al conjunt de la demarcació, perquè no n'hi ha cap altre d'aquestes dimensions, espectacles molt potents i variats. És a dir, podem veure des del concert de Zoo, que vam poder gaudir ara fa un mes o si arriba, o espectacles com el del Carlos Latre, no? Podrem gaudir també del concert d'Oques Grasses. Jo crec que tenim molta sort de disposar d'aquest equipament, perquè tenim uns espectacles que difícilment podríem encabir amb cap altre equipament del conjunt de la demarcació, i per tant satisfets d'aquesta pròrroga. Vam ser sensibles també en el seu moment per la pandèmia, amb totes les dificultats que van tenir a l'hora de poder-ho gestionar, perquè és evident, però ho hem pogut salvar, i jo crec que ara mateix l'ETAP té molta vida, i aviat a l'octubre també gaudint del concurs de castells que en tenim. L'acte més tradicional de tots. Moltes ganes. Que es fa a l'antiga plaça de Toros actualment. En tenim moltes ganes de veure castells, i crec que veurem bons castells, a més. Molt bé. Recordem que la Diputació té algunes competències educatives importants. Recordem que gestiona conservatoris de música a Reus, Tortosa, també el de Tarragona, el del carrer Cavallers, l'Escola d'Educació Especial Sant Rafel. No sé si hi ha alguna novetat sobre aquests equipaments educatius, l'Escola d'Art i Disseny. Bueno, vam adquirir... Tot funciona... Funciona perfectament, el curs ha anat molt bé, ja sense restriccions, hem finalitzat el curs, tenim molts alumnes, més de 400 en el Conservatori i l'Escola de Música, diria més d'uns 200 a l'Escola d'Art i Disseny, i més de 100 al Centre d'Educació Especial Sant Rafel. Són les nostres joies. Per nosaltres és el més important que tenim, a banda també, potser també, de la xarxa viària, però els nostres centres educatius ens en sentim molt orgullosos, la veritat, per tota la feina que fem i el talent que en surt, i les possibilitats i oportunitats que oferim als nois i noies de Tarragona, en aquest cas, i de la demarcació. Per exemple, en l'Escola de Música i en el Conservatori estem treballant en l'ampliació que vam adquirir l'edifici annex en el carrer Cavallers, i ara mateix també s'hi està ja actuant. I bé, el curs, com et deia... Ja estarà disponible el curs vinent, o això és un projecte més a llarg termini? Bé, ara no et sabria dir en quina data de finalització tenim, però ja estem treballant i s'estan fent, si no recordo malament, també prospeccions arqueològiques. Això també pot ser que faci, enterrarir una miqueta la finalització de les obres, però són qüestions i tràmits que s'han de dur a terme. Ja sabeu que la Diputació tot el que fa ho fa amb el màxim rigor i amb la màxima seguretat, i així ha de continuar sent. Citava ara la xarxa de carrer
carreteres. Recordem que en aquest àmbit també hi ha una actuació que ha començat ara fa pocs dies, que és la carretera, la TP2039, per dir-ho correctament, que és la carretera que comunica l'antiga Nacional 340, l'alçada de la Platja Llarga, perquè ens entenguem, fins al Catllà. Aquí suposo que ampliaran una mica... Sí, hem perquè la carretera queda una mica estreta, sí, sense vorals. Hem d'ampliar el que és la calçada, em sembla que arribarà als 8 metres, i farem una inversió important de 4 milions d'euros i actuem també amb més de 4 quilòmetres. Per tant, és una actuació important. Sabem que és necessària per garantir la seguretat, per garantir també una millor convivència entre totes les persones usuàries, ja siguin doncs, conductores de vehicles, però també ciclistes i fins i tot vianants. És una zona també d'accessos a moltes urbanitzacions, en som conscients, i per tant reuneix totes les característiques que la fa prioritària la seva actuació i d'aquí que ja hàgim començat a actuar-hi. També construirem 3 rotondes, una de les quals en tota la que fa referència a l'accés de la urbanització La Llevantina i Boscos de Tarragona, i crec que quedarà una carretera, com totes les que té la xarxa de carreteres de la Diputació, fantàstica, amb seguretat, amb condicions doncs, òptimes, prioritzant, com et deia, la pacificació del trànsit i també una mobilitat sostenible, que al final és el present i el futur pel qual estem treballant també des de la Diputació. I una altra competència de la Diputació és la de turisme, a través del Patronat de Turisme Costa Daurada i Terres de l'Ebre. Què li diuen els gestors? Serà un estiu tan fantàstic com estan dient totes les previsions? Hem de ser sempre prudents, però les previsions, la veritat, són molt bones. Són previsions bones, només cal que mirem com ha anat Setmana Santa, i les dades en Setmana Santa han estat bones, tant en la marca Costa Daurada com en la marca Terres de l'Ebre, i si la cosa no, diguéssim, es torça, que esperem que no sigui així, aquest estiu serà amb xifres quasi tan bones com les de la prepandèmia, consolidant el que seria el turisme nacional i el turisme estatal i recuperant a poc a poc el que seria també el turisme internacional. Per tant, creuem els dits, però jo crec que serà un molt bon estiu per al sector turístic, per al sector de la restauració, que bé que s'ho mereixen, i també el sector de l'oci. Vaig acabant més amb clau política. Ara fa 3 anys que Noemí Llaurador és presidenta de la Diputació de Tarragona. Quin balanç en fa? Doncs vam començar amb les emergències i crec que ha estat un mandat d'emergències, però tot i així, tot i haver de fer front a les urgències, a les emergències, des d'incendis, aiguats, realment quan mires enrere et fas garrifar, no? Hem hagut de gestionar totes les administracions, però també des de la Diputació, gestionar emergències quasi des de l'inici, més una pandèmia. I tot i així hem pogut tirar endavant el nostre pla de mandat, hem fins i tot innovar amb qüestions, com et deia, no? De les subvencions en el sector cultural, i estem intentant treballar per desllorigar qüestions que fa anys que estan doncs, una miqueta aturades i que confiem que puguin seguir endavant. A banda de la nostra aposta evident per la cultura, també hi ha una aposta claríssima per la sostenibilitat, perquè sabem que la crisi doncs, climàtica és una evidència i, per tant, hem de ser sostenibles no només a nivell mediambiental, sinó també a nivell social i econòmic, i tot això fent-ho des de un lideratge que crec que correspon a la Diputació, però amb la generositat de treballar-ho amb altres administracions i amb altres agents de la nostra societat, entre les quals també important la Universitat Rovira i Virgili. Aquí també, si ara em permets, aprofito per felicitar el nou rector i per agrair també la feina feta per l'anterior rectora. Una aliança entre la Diputació i la Universitat que crec que també és important, és fructífera, pel que fa doncs, al tirar endavant tot el que fa referència al coneixement. No? Som un país que és important en recerca, però ara hauríem d'avançar fins i tot més en innovació i fer aquest traspàs de la recerca que es fa a la nostra universitat en el teixit productiu i fer activar aquesta quàdruple hèlix que sovint doncs, fem referència, però que sigui una realitat. Des de la Diputació doncs, hi donarem el màxim suport, com en altres qüestions
doncs, com sempre s'ha fet. Mm-hmm. I un objectiu i una prioritat per aquest any de mandat que queda? Doncs avançar en tota la qüestió de sostenibilitat i de transició energètica, donant suport sobretot en els nostres municipis, els ajuntaments, que ho fem a través de subvencions, però també en el cas d'assessorament tècnic, una aposta, per exemple, per les energies verdes, en els quals també estem en el projecte de la Vall de l'Hidrogen Verd, juntament amb la Universitat Rovira i Virgili i alguns ajuntaments, però també en projectes com la xarxa de calor de proximitat de la biomassa o també en l'acompanyament de la gestió forestal dels nostres boscos, que és importantíssim ara mateix amb aquestes dades que tenim d'incendis, d'altes temperatures i en el mes que estem, doncs també conscienciar-nos tots i totes de que cal fer una millor gestió dels nostres boscos i la Diputació doncs té una sèrie de tècnics i tècniques que acompanyen els ajuntaments per fer-ho possible en col·laboració evidentment també amb el Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya i amb els mateixos ajuntaments. Però conscienciem-nos que aquest també serà un dels reptes que tenim de present i de futur. El maig de l'any que ve hi haurà eleccions municipals. Noemí Llaurador es presenta com a candidat a l'alcaldia de Reus, amb unes quantes possibilitats d'obtenir-la. Amb ganes de seguir després a la Diputació o si és alcaldessa de Reus ho deixarà estar? Jo sempre faig per passos i per fases, és a dir, primer la A i després la B. Ara el que hem de fer és acabar aquest mandat, el mandat tant a l'Ajuntament de Reus com en el de la Diputació de Tarragona. Quan hi hagi les eleccions veurem també els resultats que obtenim a la ciutat de Reus, que espero que siguin positius per Esquerra Republicana de Catalunya, i després sabeu que la Diputació és una administració, diguem, d'elecció secundària i que, per tant, primer has d'obtenir el teu escó com a regidor o regidora dels teus respectius ajuntaments, i són fases que van una darrere l'altra i ja en parlarem quan sigui el moment. Entenc, però, que a nivell personal, de moment, aquests 3 anys, satisfeta. Molt orgullosa d'haver pogut exercir com a presidenta de la Diputació, com qualsevol regidor o regidora, alcalde o alcaldessa del nostre territori, que ho ha estat o que ho pugui ser. Doncs queda un any de mandat i ho viurem de prop també des d'aquest programa. Li continuarem preguntant per la Sabinosa i per qualsevol altre tema d'actualitat de Tarragona a la presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador. Tant de bo tinguem bones notícies en els propers mesos. Esperem, presidenta, sí. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i fins la propera. Moltes gràcies a vostè. Noemí Llaurador, la presidenta de la Diputació de Tarragona, aquest matí de dilluns, la convidada en directe al Bon Dia Tarragona.